Estem aquí al Palau Robert, a la primera marató de Donants 2.0. Això avui és una festa, necessitem molta sang. Bon dia a tothom! I, com sempre hem dit, el millor regal és el que no es pot comprar, com la sang. Roxana. Lluís. Anna. Hola, em dic Anna, soc donant habitual i jo vaig rebre un email d'Alberto Romero i com que ja havia donat un parell de vegades vaig pensar que la tercera estava bé i he passat l'email a tothom, amics, familiars, perquè tothom s'animi i vingui a donar sang. Ahir ja hi havia 2.400 persones apuntades. Jo l'ho vi a través d'una amiga en Facebook. Sí, que subió bastantes coses. Bueno, me lo dijo ella. Ella me dijo que había una maratón, una sang, y al final nos hemos animado y hemos venido. Aunque a mí me dan bastante miedo las agujas. No, si ya entro sin mirar, entro como las ovejas, gairebé, pero bueno, no sé, soy una mica una odisea per donar sang. Llavors jo em marejo sempre, però perquè sóc una mica rollera i llavors ja pues, et tenen estirat allà una estona, et pugen els peus, t'asseuen i ja després se't passa i tot bé. Llenar unos papeles, te hacen unas pruebas, te toman la tensión, te pinchan también y luego nada, pues te tiran en una camilla y te pinchan otra vez. No, muy bien, muy tranquilo, te tratan fantásticamente todos y sin problemas. Hola, em dic Núria i bueno, us convido a venir a donar sang. Jo he donat sang i estic perfecta. Jo crec que és el regal més gratuït que pots donar a la gent. Veniu a donar sang, que és molt bé i molt fàcil. Sortireu amb mig litre de satisfacció. Endavant. Jo us convido a venir a donar sang al banc de sang perquè en el temps que he trigat a dir aquesta frase una persona ha necessitat sang a Catalunya i ara una altra més. És molt necessari, no es pot fabricar i només la podem donar als que tenim, estem bé de salut. No tengo la posibilidad de hacerlo, digo, ¿por qué no? O sea... En gran parte es más el miedo que puede hacer la aguja y el miedo al dolor que realmente lo que es. Es un momento, es media horita y ya está, te vas feliz. ¿Vale?